Aleshores, més, sense més dilació, ja passo a presentar a la primera ponent, que és Liz Castro. Liz Castro va néixer als Estats Units, concretament a l'estat de Califòrnia, nord-americana. És escriptora i traductora, coneguda pels seus llibres que ensenyen a desenvolupar llocs web, alguns dels quals han estat supervendes. És editora de Catalunya Press, que ha publicat diversos llibres per a la difusió internacional del moviment independentista català. El 2013 va editar el recull d'assajos WhatsApp Catalunya, escrit en anglès, on analitza la situació que està visquent Catalunya en aquests moments. Segons paraules d'ella mateixa, diu: "Vull fer arribar aquest llibre a tantes persones com pugui, tant dels Estats Units com d'altres països, perquè la gent de tot el món sàpiga realment el que està passant a Catalunya." Actualment coordina l'edició en anglès del diari electrònic del web, de Disset Portal, i res més, cedeixo la paraula a Liz Castro. Moltes gràcies, bon vespre. És un gran honor estar aquí amb els meus companys de taula. Volia explicar-vos que aquest matí, quan estava mirant què anava a dir, la meva filla em deia i em diu: "Però mama, per què volen saber el que penses tu?" És una bona pregunta, jo no soc ningú. I alhora soc com qualsevol de vosaltres, com qualsevol altre immigrant a Catalunya. Aquest és un projecte, una de les parts interessants d'aquest projecte és que és un projecte entre tots. Tots podem posar el nostre gra de sort. I també per venir d'un altre lloc, doncs igual jo puc veure coses que vosaltres heu deixat de veure, coses que s'han fos en les parets, que el veu cada dia i doncs no es veuen tant, no ho sé, ja ho veurem. I també perquè no soc d'aquí, doncs igual tinc la llibertat de no seguir les regles, de dir coses potser fora de lloc a vegades. A vegades dic fem, a vegades dic feu, no estic molt segura. Jo no soc d'aquí, llavors jo tinc veu per explicar el país que vull jo, potser sí. Jo estic ara instal·lada des del setembre, porto 25 anys venint i marxant, amb un marit és català, els meus fills són mig catalans, i llavors potser sí, que puc opinar. De totes maneres, vull que sapigueu que ho faig amb molt respecte, és a dir, que encara que pugui dir la meva, doncs la decisió, encara que espero poder votar, doncs és per vosaltres. Vull començar dient que m'encanta el procés en si. Ho trobo una passada. M'agrada molt l'energia que teniu, la manera de voluntarisme, de que cadascú intenti fer el que sap fer. Jo sé traduir, doncs això és el que faig jo, però hi ha moltes altres persones que saben d'economia, que saben de sectorial, sí, de cada cosa. És realment impressionant, és motivant. Per exemple, a la secció de traductors, nosaltres tenim una llista de correu i cada dia veus que hi ha l'organitzador que diu: "Doncs tinc aquest article que s'ha de traduir en anglès, o en castellà, o en italià, o a vegades al rus, al xino, o el que sigui." I llavors, pocs minuts després, ve una persona i diu: "Vale, doncs jo ho faré." És realment impressionant tota l'energia i l'esforç i l'empenta que tenim tots en aquest procés. I tinc, a més, a part del sectorial que soc jo, doncs tinc molts amics que passen tots els caps de setmana com deia el Linus, doncs acollint signatures i organitzant manifestacions, organitzant xerrades i tot amb aquest clau positiu. Anem a fer tot això junts. Això és molt maco. També miro això una mica amb ulls d'estrangera. Ah, això és una cosa que feu. Això és normal aquí. I una de les coses que m'ha tret sempre de vosaltres és el sentit que teniu de comunitat. És molt fort. Nosaltres, els americans, som molt individualistes, fem tot a la nostra manera, especificat. I vosaltres, en canvi, tinc la sensació que feu les coses més en clau de comunitat. I us dono un exemple. Els meus fills, que s'han escolaritzat pràcticament tota la seva vida en anglès, als Estats Units, doncs el seu nivell d'anglès és molt bo. I el seu nivell de català és mitjanament bo.
l'he parlat amb mi, amb el seu pare. I el seu nivell de castellà, al setembre, era realment penós, perquè no hi havia, no havíem parlat mai amb ells en castellà, molt poc. Doncs, als Estats Units, si els enviéssim a l'escola, doncs havien estat en una classe especial tant per anglès, tant per català, tant com per castellà. En anglès, bueno, al revés, doncs aquí, per exemple, si hagués estat del sistema americà, doncs haguéssim trobat coses especials per fer en anglès, per aprofitar els seus coneixements, i en català, doncs, els haguéssim donat més reforçament, i en castellà, doncs, des de zero, no? Doncs aquí no. Aquí han anat amb tots els nens de la seva classe. I al principi pensava que era molt bèstia, molt... que no tenia sentit ni per les coses en què anava molt bé, ni per les coses que anaven més endarrerits. Però estava equivocada jo. La veritat és que és un sistema que funciona. I puc dir que, per exemple, la meva filla, que l'any passat a l'escola americana ensenyava, aprenia els colors en castellà, amb avió i azul i el pas del cos, doncs, aquest any ha llegit El príncep de les nieblas. És com màgia, jo no sé com ho fa, perquè va a una escola, de fet va a aquesta escola, i ho fa amb tot en català, menys el castellà, perquè és com, no sé si és l'osmosis, però s'aprèn. Però no era l'idioma que us volia explicar, sinó aquest sentit de comunitat, de fer-ho tot junt, de no tenir coses individualitzades, especialitzades, fetes per una persona sola, no? De trobar un sistema que funciona per tota la comunitat. Em trobo molt, molt interessant. I llavors, a part de la raó perquè vull ser part d'aquest país, doncs volia parlar de quin país doncs vull jo també. I llavors, crec que part de l'encant del projecte és el projecte en si. És un projecte molt gran, molt interessant. I què més podríem voler que tenir un projecte tan interessant per fer, de construir tot un nou país? És com quan la primera vegada que tenies el teu propi pis, després de marxar dels pares, i pots decidir doncs, posar els mobles aquí, posar el llit allà, posar un pòster, no posar-lo, pintar les parets de taronja... Doncs és fantàstic poder fer les decisions un mateix. Quin és el país que vull jo? Doncs hi ha unes coses, potser petites, però que volia explicar. I veurem una mica de la meva experiència, la meva vida. I la primera és un tema que estic variant constantment últimament, que parla del sistema administratiu, que és horrorós. Jo passo hores i hores i hores intentant entendre en el sistema d'autònoms, d'impostos, de... És un rotllo, és un sistema fet al segle XIX que estem intentant utilitzar pel segle XXI. Jo, si pogués demanar una cosa per a aquest nou país, seria que comencés de zero, que es fes un sistema lleuger que funcioni, que tingui sentit, i si féssim això, doncs crec que funcionaria molt millor i que hi hauria, doncs, ens podria recaptar molt més i la gent no tindria raons per intentar esquivar-lo, que és la idea que es té, que la gent doncs, no paga els impostos. Doncs jo per mi crec que és impossible pagar els impostos. I jo quan vaig al gestor em diu, ah, doncs podries fer això, la regla diu que hauries de fer aquesta cosa, tot super complicada amb 3 o 4 formularis, però realment tothom fa aquesta altra cosa. Ok, això és un gestor, com m'està explicant, no ho entenc això. Al meu país això sí que és més senzill. Per exemple, si vols muntar una empresa als Estats Units, doncs ho muntes, ja existeix. No has d'anar a explicar-ho a ningú, no has de dir, vaig a començar a fer aquesta mena de feina. No has de dir, vaig a traduir, vaig a editar llibres, vaig a treballar de periodista, vaig a vendre postals, és que no importa el tipus, l'activitat econòmica, pots fer el que vulguis i al final de l'any dius, mira, he guanyat aquests diners i entrec aquests impostos i els envio. I ja està, molt senzill, i la gent ho fa. Aquí has d'omplir formularis sense fi i la gent no ho fa. Llavors, una de les coses, vull que deixeu de pensar que teniu aquest caràcter picaresc.
i sé que això és una cosa més de Castilla, potser, però vosaltres també ho dieu, i ja estic farta. I que tots sou pirates, però això és mentida, no és veritat. Com pot una gent, amb una xarxa, només per donar un exemple petita, una xarxa d'escoltes, que són nens de 19 i 20 anys, això sí que no existeix al meu país, de 19 i 20 anys, que organitzen sortides cada cap de setmana, que passen tot el seu temps organitzant activitats i excursions i coses amb els nens petits, aquests no són pirates, i vosaltres no ho sou tampoc. Llavors, per a mi, hem de donar-nos compte que el sistema ara mateix és tan bizantí que és impossible complir-lo. Llavors, fem un sistema que sigui entenedor i senzill perquè tingui sentit seguir les regles i complir les normes i pagar els impostos. Aviam, sexisme, racisme, immigració... Crec que en aquest sentit m'agradaria que poséssiu en pràctica els valors que crec que teniu. Ara mateix veig que jo per mi la gent que jo conec teniu molt sentit de la igualtat de les persones, vinguin on vinguin, siguin home, dona, el que sigui. Però en la pràctica ho veig una mica menys. És a dir, jo miro a les capçaleres dels diaris, jo miro a les tertúlies, a la tele o a la ràdio, jo miro els 10 diputats que han de representar Catalunya al Parlament Europeu. I són tots tios blancs. Ja està bé. Una cosa és creure que tots som iguals i una altra cosa és realment complir aquesta cosa i fer que tots puguem dir la nostra. Crec que, ja et dic, crec que no és una qüestió de creences, sinó crec que és qüestió de tradició i de... A vegades dieu que hi ha una manera lògica de fer les coses. Ho diu aquesta paraula, lògica. Ja, és lògic. Doncs no, no és lògic, és arbitrari. Totalment arbitrari. I si anéssiu a un altre país a viure, veuríeu que tenim un altre sistema totalment diferent de fer les coses que també pensen que és completament lògic. I tampoc no ho és arbitrari. Llavors, hem de deixar enrere aquestes maneres de fer que són... que no són adequades i realment complir les creences que tenim. Què més anava a dir? Aviam, la sanitat. La sanitat és una cosa molt important. Comparació amb el meu país, on és un desastre, i aquí on trobo que funciona força bé. I podeu dir que no, però us dic que sí. La meva advertència sobre el sistema sanitari és que no ho privatitzeu, no ho feu. No feu que s'hagi de pagar res. No doneu més forces a les empreses d'assegurances. No ho feu que sigui una empresa, que hi hagi d'haver beneficis, que hagi d'haver... que tot vagi sobre els diners, perquè en el moment que la salut vagi sobre els diners, anirà sobre els diners i no sobre la salut. És molt important això. El preu del sistema sanitari als Estats Units està enfonsant el país. És un tema molt i molt greu, perquè no només són els particulars que poden fer bancarrota per posar-se malalt, sinó són també les escoles o les associacions, o que una de les coses més grans dels seus pressupostos cada any són les assegurances mèdiques. Llavors, és una cosa que crec que hauríem de tenir molt en compte. Aviam, regles, tradicions. Jo vivia aquí durant uns anys, als anys 80, i ara abans, per mi ha canviat molt els últims 25 anys, molt i molt i molt i molt. I una de les coses que m'agradava en aquella època és que no hi havia tantes regles. Hi havia, recordava, segur que vosaltres també, que la gent aparcava a la vorera, que anava superràpida a l'autopista... Jo em recordo una vegada, són exemples tontos, però espero que donin una mica el sentit, que vam anar a Tibidabo i allà al costat de les muntanyes russes hi havia un espai allà que es podria caure la gent. Ningú no hi queia. Hi havia tanques, als Estats Units, tot, tanques, tot, organitzats, molt, molt regulat. I aquí no. Aquí a la gent se'ls demana o se'ls demanava una certa responsabilitat d'anar a cuidar els seus. Al meu país ara mateix sembla que ningú no pren aquesta responsabilitat. Miren
a veure si hi ha alguna escletxa, algun problema, i se n'aprofiten. Si te'n sopegues a casa del veí, doncs li portes a judici. Això és terrible. Hi ha un altre exemple. Als Estats Units, doncs, hi ha un llac prop de casa meva on la gent ja no pot portar bombolles, no porten bombolles. I no és... sembla un exemple tonto, però la idea, el que vull explicar-vos és que el que s'ha perdut és la responsabilitat, perquè el que s'ha fet és que les bombolles ja són prohibides perquè els pares els demanin de vigilar els nens, i no és un donat que els pares hagin de vigilar els nens, és una mica estrany. Jo em recordo una vegada aquí que els nostres nens estaven a la piscina a algun lloc, també tenien un bomboll, un d'ells es va posar la cara a l'aigua, i abans que poguéssim arribar, que estàvem a prop, sí que vigilàvem, hi havia una altra persona ja per treure-li de l'aigua. I això és el que... això és molt important aquí, és aquesta responsabilitat, aquest sentit de comunitat, de vigilar els altres, no només els teus. I llavors, vull que... jo he anat veient com aneu posant més regles i més regles, i vull que teniu en compte, que tinguem en compte tots, que hem de mantenir aquest sentit de responsabilitat, de fer les coses ben fetes, però sobretot de responsabilitzar-nos nosaltres del que hem de fer i no dependre d'algunes regles que poden ser arbitràries. Una altra cosa, les botigues petites. Les botigues petites per mi són el cor de la vostra societat. Són... jo visc aquí baix a Gràcia ara, i de tant en quan necessitem alguna cosa i anem buscant per tota la ciutat i tornem a Gràcia i el trobem a la cantonada. Hi ha botigues de tot. I moltes, moltes són botigues úniques. No hi ha quatre, no hi ha una en cada ciutat de Barcelona, de Catalunya. I són molt especials. Crec que és un tresor que s'ha de cuidar, s'ha de vigilar. I crec que una de les maneres més importants de cuidar aquestes botigues és amb la gestió dels horaris. Que senzillament les botigues petites no poden competir amb condicions iguals que les empreses grans. Llavors això seria una cosa que mantindria en aquest nou país. Llavors, per vosaltres, a la gent que us agrada doncs, anar a comprar els diumenges, doncs pensaria que això és un lloc vestit d'ovella, que sembla una cosa molt convenient, sembla que està molt bé que puguis anar a fer això, però és que les empreses petites no poden competir en aquest espai. Llavors, hauríem de, si valorem aquestes botigues i les coses que donen a la nostra societat, doncs hem de aprofitar-ne i fer les nostres compres allà. Per últim, m'agradaria parlar una mica de l'idioma, que estic matxacant ara amb aquest discurs, ho sento. Un dia d'aquests, doncs... un dia d'aquests, realment, el puliré, us prometo. Des del primer moment que estava aquí, jo vaig venir el 87, havia estudiat una mica de català a la Universitat de Califòrnia, a Berkeley, vaig notar en seguida que el català era primordial. Vaig trobar per casualitat una feina, i quan vaig saber que jo parlava català, doncs vam parlar sempre català amb mi, sempre, sempre. I va estar molt bé, però sobretot el que notava eren els dinars de l'empresa. Hi havia dos altres immigrants que no parlaven català, i la gent era molt, molt simpàtics, a més, molt acollidors, i quan era de manera sociolingüista era superinteressant veure les converses a la taula, perquè segur que us ha passat a tots vosaltres, però imagina't doncs, una conversa entre tots i una persona doncs, estaria parlant amb algú en català i miraria només la persona en castellà no parlant i canviaria el castellà. I jo al·lucinava, jo no sé, no sabia fer-ho ni sé fer-ho ara. I això per mi era molt interessant, però el que agafava, el que entenia d'això, era que les converses sempre tornaven al català, que el català era l'idioma base, l'idioma important per la gent. I que jo, sabent el català, doncs era un d'ells.
no era un dels immigrants, no era un dels de fora, sinó era una de les persones que era com tots els altres. I això era molt important per mi. I em va ajudar molt a integrar-me en la societat i viure com una catalana més. La setmana passada vaig estar als Països Baixos i quan estava explicant doncs, una sèrie d'entrevistes que faig a Twitter, que es diu Catalan Talk, va ser molt interessant, però sobretot perquè m'interessen molt els idiomes, doncs em fixava en com utilitzàvem l'idioma neerlandès allà. I els vaig preguntar, bueno, vaig notar que bueno, tots parlaven anglès, impressionant, i parlaven un anglès molt bo, però molt bo. I tots parlaven també neerlandès. No hi havia qüestió de que alguns només parlessin anglès. Això no tindria sentit, el neerlandès és el seu idioma. Però l'anglès és com l'idioma per parlar amb els estrangers, per parlar amb aquestes conferències com la que vaig anar jo i per mirar la tele també. I els vaig preguntar si parlaven neerlandès amb els estrangers i em van dir que no, que quasi mai. Que senzillament canviaven a l'anglès. I els vaig preguntar com m'havien fet això d'aprendre l'anglès també. Estava parlant amb una noia de 20 i pocs anys i deia, per què feu immersió lingüística? Com heu après aquest anglès? I diu, no, ho fem a l'institut, com una classe més. I dic, uau, és interessant, però això sembla impossible, no? Jo vaig estudiar castellà a l'institut i no parlo com ella, segur. I em va dir que tot era a base de mirar la tele, de mirar les pel·lícules subtitulades en neerlandès, però parlar les pel·lícules americanes subtitulades i la tele americana també subtitulada, i perquè era una cosa important, era una cosa en l'ambient. L'anglès es fa servir molt allà. I vaig trobar molt interessant això, perquè era una situació bastant... podria ser bastant semblant a un possible futur estat català en què l'idioma base de la comunitat és el català i l'idioma que la gent pot voler utilitzar, que és important, pot ser el castellà o l'anglès o les dues coses, i que no necessita, com els Països Baixos, no necessita una protecció especial del govern. Als Països Baixos l'anglès no és oficial, no l'ensenyen a l'escola de manera especial, no el protegeixen, perquè no cal. I tot i així la gent no parla. Llavors, a un futur estat català crec que podríem seguir un model semblant a aquest. I em sembla que ja és tot. Gràcies. Tot i que crec que no necessita presentació, és l'estrella mediàtica del moment. Faré una breu ressenya. Va néixer, jo no ho sabia, a Sant Sadurní d'Anoia. Llicenciat en Dret per la Universitat Autònoma de Barcelona i jutge magistrat de l'Audiència Provincial de Barcelona. El 1998 es va donar a conèixer dictada primera condemna a l'Estat espanyol pel delicte de la negació de l'Holocaust. Col·labora com a docent en el Centre d'Estudis Jurídics de la Generalitat de Catalunya, entre d'altres. Va ser portaveu de l'Associació de Jutges per la Democràcia a Catalunya. És un dels signants del manifest dels 33 jutges i magistrats catalans que consideren que la legalitat vigent permet la realització de la consulta sobiranista a Catalunya. És autor de nombrosos articles en revistes especialitzades en dret. El seu darrer llibre publicat és Els 7 pecats capitals de la justícia, on es proposa un nou model de justícia com l'estat d'un país. Bé, i la darrera notícia ja la sabeu, ahir va estar a Madrid, i ara suposo que ens ho explicarà. Santiago Vidal. Voldria, en primer lloc, començar dient-vos i responent una mica a la pregunta que és el títol d'aquesta conferència, quin país volem? Estic segur que, amb independència de quina sigui la ideologia i la sensibilitat de cada un dels que esteu aquí, coincidirem tots
és un comú denominador en què aquest nou país ha de tenir quatre baules que són absolutament insolvables, impresentables. La primera baula, un país, anava a dir, més democràtic. Crec que no, un país democràtic, perquè dissortadament portem 30 i escaig anys en els que l'estat espanyol cada vegada ha fet una involució més greu cap a menys democràcia. És veritat que tenim una democràcia formal, una democràcia representativa, però una democràcia participativa, una democràcia real, jo cada vegada veig menys. Per tant, un país més democràtic. Segon, un país més just. Soc jutge i, per tant, jo tinc molt clar que les lleis, per moltes que n'hi hagin, i a l'estat espanyol en tenim masses i tot, pensen que tots els problemes s'arreglen publicant lleis al BOE, el Butlletí Oficial de l'Estat, de lleis n'hi ha d'haver moltes menys, però el que s'ha de fer és complir-les. Poques lleis i eficaces que es compleixin. I la llei, evidentment, com que és una eina, només és un instrument, no té cap finalitat en si mateixa, és una eina per resoldre conflictes, a vegades entre els ciutadans, a vegades entre els ciutadans i les administracions, doncs ha de ser una eina que s'ha d'interpretar sempre per aconseguir un fi. I quin és? Doncs la justícia. Donar a cada conflicte una resposta equitativa. Per tant, ja tenim, primera baula, més democràcia, un país més democràtic. Segon, un país més just. Tercer, un país més net. Deia Smith que això de la picaresca, que és veritat, el buscón de Quevedo i tot això és molt castellà, però aquí a Catalunya també tenim la nostra picaresca. També, No som un país gaire més net que la resta de la península Ibèrica. I a mi això em fa molt de mal, i ho dic per experiència pròpia. Potser els casos de corrupció que aquí hem estat patint en aquests últims 10 o 15 anys no són tan grans, però també comporten haver posat la mà a la caixa. I posar la mà a la caixa, a vegades amb efectiu i a vegades amb interessos, amb corrupteles, amb avui em fas aquest favor i jo demà em faig aquell altre, el que normalment es coneix amb el tràfic d'influències, això acaba destruint, és un veritable càncer, la corrupció és un veritable càncer per una societat que vol ser justa. Per tant, jo he dit ja moltes vegades i per tant avui no em sap greu tornar-ho a repetir, que m'agradaria molt, molt, que la primera sentència que dictés el Tribunal de Justícia de la futura República de Catalunya fos la sentència del cas Palau de la Música, on es condemnés els expoliadors d'uns d'aquests que ha afectat a totes les arques públiques. Seria una sentència. Estic convençut que quedaria per la història. La sentència número 1 del Tribunal de Cassació de Catalunya és la sentència del cas Palau. No diguem del cas Millet, perquè n'hi ha altres. I per últim, quarta baula, un país més solidari. Un país, i ho hem fet esment diverses vegades, un país on tots ens preocupem de tothom. On tots siguem molt més responsables del que fan els altres. I on tots tinguem les mateixes oportunitats. Perquè parlar en termes generals, com fa la Constitució espanyola, d'igualtat, igualtat, igualtat, però després de l'hora de les oportunitats reals, d'aquesta igualtat és fictícia, i això va sobretot per aquells col·lectius més desafavorits, els col·lectius en risc d'exclusió social, i sobretot el col·lectiu d'immigrants, que se'n van de la seva terra, no ho oblideu mai, perquè allà no poden viure, perquè allà tenen misèria, i per tant han de buscar un futur millor, ningú se'n va de la seva terra per voluntat pròpia, doncs hem d'aconseguir que sigui un país més solidari. I segur que fins ara tots direu, sí, sí, perfecte, això està molt bé, però això és una carta de Reis Mags. I no estem al mes de gener, estem al mes de maig. Doncs mireu, tenim quatre eines, ja que hem dit que hem de tenir un país amb aquests quatre puntals, tenim quatre eines per aconseguir. I fixeu-vos que aquestes eines ens ho diu la mateixa cançó, el mateix himne nacional de Catalunya. Recordareu tots que ens diu, ara és l'hora, catalans, ara és l'hora d'estar ple. Per quan vingui un altre, i ara ho diré, no juny, sinó novembre, per quan vingui un altre novembre, esmolem ben bé les eines. I quines han de ser aquestes eines? I no dic armes, dic eines. Doncs aquestes eines han de ser la il·lusió, que em sembla que tots els que estem aquí i tots els que diumenge passat vam anar a votar cadascú amb la seva legítima opció personal, tenim il·lusió. Tenim il·lusió perquè serem, no en tingueu cap dubte, una de les poques generacions
que haurà viscut dos processos de transició. La transició d'una dictadura a una democràcia l'any 1978 i la transició d'una nació subjugada a un estat independent. I això no hi ha gaire generacions que puguin dir o veure com viscut. I nosaltres sí. A més de la il·lusió, que necessitarem? Perquè d'il·lusió no n'hi ha prou, necessitarem permès. Necessitarem aguantar dos o tres anys més. Ja sé que porteu molt de temps. Avui, home, fa 300 anys que ens esperem, ara no vindrà de uns quants mesos. Home, 300 anys no els viu ningú, no? Però sí que portem molts anys esperant. I sobretot portem 4 anys, concretament des de la sentència, que per mi va ser realment clau, la sentència del mes d'octubre del 2010 que va dictar el Tribunal Constitucional anihilant l'Estatut del 2006, que és el que ens havíem autodefinit els ciutadans de Catalunya. Doncs portem 4 anys, és veritat, de lluita pacífica, serena, democràtica, però que ens en queden 2 o 3 més, no us enganyeu. El dia 10 de novembre no apareixerà del cel la República de Catalunya. Ens l'haurem de començar a construir. Ara estem fixant els fonaments d'aquest estat. I a partir del dia 10 de novembre, perquè si algun encara ho dubta que està ara votant, votarem, no en tingueu el més mínim dubte, el que jo no sé és exactament què. Però votar, votarem. Doncs a partir del 10 de novembre haurem de començar a construir. I de fet ja hi ha molta gent, molta, que estem intentant nosaltres mateixos, segur, molts, eh? Però hi ha molts experts que estem ja començant a construir aquestes bases d'aquest futur estat. I em permetreu que ja que ha motivat doncs, la meva no volguda aparició als mitjans de la comunicació amb més habitualitat de la que sol fer-ho, no? Que és el fet aquest que formo part d'un equip d'experts jurídics que estem redactant un esborrany d'una hipotètica futura Constitució catalana, doncs ho parlarem una mica al final d'això. Per tant, il·lusió, permesa, sobretot no us canseu, ens queden encara un parell o 3 anys feixucs, però valdrà la pena. Valdrà la pena perquè quan tots siguem més avis del que ja som ara, que veig una mitjana d'edat, no la sabés, també no parlava com la meva, com a mínim els hi podrem dir als nostres fills i als nostres nets que hem lluitat per deixar-los un estat millor. I això no ens ho podran retreure mai, perquè nosaltres no ho vam intentar. Esclar, si a més d'intentar-ho ens hauran de dir, home, és que ho heu intentat i a més ho heu aconseguit, doncs ja ho podeu imaginar, la nostra sonrisa serà enorme. Per tant, primera eina, il·lusió. Segona, fermesa. Tercera, cultura. Cultura. Jo cada vegada que vaig a altres països europeus i veig el nivell cultural, dic, aquest és el país que jo vull per la meva nació. Cultura. A l'estat espanyol, dissortadament. Forma part de la manera de ser de la oligarquia massatària castellana. Penseu que no parlo dels espanyols en general, sinó de la oligarquia massatària castellana, que és la que els té també subjugats a la resta de ciutadans de l'estat espanyol, sempre ha apostat per limitar al màxim la cultura. Perquè aquell que pensa, aquell que llegeix, aquell que debat, aquell que planteja idees, pels que mana i pels que volen manar de manera autoritària, sempre és un perill. Sempre. Per tant, el nostre nou estat ha de fomentar al màxim la cultura. Que això farà més difícil la vida dels governants? Doncs i què? Bé, s'hi posen, no? Si no, que no decideixin ser polítics. Però i tant, el nou estat no s'ha de fer la professió de polític no ha resistit. El nou estat s'ha d'estar en política durant 2 legislatures com a màxim. I abans d'estar en política i després d'estar en política, cadascú que tingui la seva professió i que els guanyi les garrofes com sàpiga. Estimar-nos a vegades ens abunyeguen, és com allò de la violència de gènere, no? Escolta, prenen una mica, eh? Més val una mica més de respecte i d'igualtat que no pas tan amor possessiu. Per tant, fixeu-vos, il·lusió, fermesa, cultura, un llibre, tenim Sant Jordi i amistat, amor, una rosa, també tenim Sant Jordi. Per tant, que us diguin, i vosaltres amb quines eines compteu per fer front a les nostres armes?
Digue'm, nosaltres tenim aquestes quatre eines. Una de les coses que jo intento explicar sovint en aquest tipus de debats és que quan també m'agrada molt viatjar, i sobretot he viatjat molt pels països nòrdics, no tant com Vicent Portal, que es coneix tot el món pràcticament, però he viatjat força i sabeu que és una de les coses que més em va agradar quan estava amb un company meu a Islàndia. Per cert, que no hi hagi anat, és un país preciós, un romano que hi aneu. Quan vaig estar a Islàndia li vaig dir, escolta'm, aquí teniu tant d'atur juvenil com tenim a Espanya, i vam passar una situació molt difícil, com la nostra, si us en recordeu. Diu, no, diu, aquí cada vegada la gent està trobant més feina, i quines són les professions més prestigiades? Quan jo li vaig dir, mira, a Espanya, el CIS, això, el Centre d'Investigacions Sociològiques, el que volem, el CEUS de Catalunya, hi ha tres professions que sempre s'esperen, sempre, són les últimes. A la cua de tot, els polítics. La número dos, jutges. I la número tres, la policia. Perquè aquests tres són els que ningú vol ser. Diu, ah, diu, doncs, que curiós, i què ens passa? Estan al contrari. Diu, que hi ha bufetades per estar al número un, i el número un és la professió de mestre. La cultura, l'ensenyament. Número dos, la professió de jutge, la justícia. I el número tres, la professió de metge, la salut. Quan jo vaig escoltar això vaig dir, aquest ha de ser el meu país. Un país on, primer de tot, els mestres, l'ensenyament, després la justícia i després la salut que van necessitar. Bé, entrant ja una mica més en temes jurídics, i abans no se m'acabi el temps, i en Sergi Mateu, com a jurista, permeteu-me que entri un moment en tres o quatre coses que em sembla que us poden interessar. La primera, sobretot no caigueu en el parany d'entrar en aquest debat sobre legalitat i legitimitat. Des de l'estat espanyol ens ho diuen molt. Amb independència de si és legítim o no que els ciutadans de Catalunya vulgueu decidir el futur que vosaltres, estimeu, considereu adient, no és legal. I com que no és legal, perquè la Constitució espanyola no ho permet, doncs escolta, parleu del que vulgueu, però això no es traduirà en res en concret. La senyora Alicia Sánchez Camacho no parla, bé, com sabeu, un grup de jutges en els quals hi ha gent que no és independentista, us ho vull dir, hi ha gent que és federalista i hi ha gent que desitjaria trobar un encaix dins l'estat espanyol. Aquest grup de jutges va fer públic un manifest el mes de febrer on explicàvem els motius pels quals des d'una òptica estrictament de legalitat la Constitució espanyola emparava perfectament la celebració de la consulta del dia 9. I en síntesi us puc dir que la construcció que nosaltres fèiem allà i que seguim mantenint i que els preocupa molt, de veritat que els preocupa molt el poder central, que hi hagi un document d'aquestes característiques, perquè és una bomba a la línia de flotació dels seus arguments. Les línies mestres és que la Constitució espanyola té un article que ells no el citen mai, mai, l'article 96. Aquest article diu: totes les normes de dret internacional són directament aplicables a la legislació interna de l'estat espanyol des del moment en què l'estat signa aquest conveni. Per tant, si hi ha una norma de dret intern, de dret estatal, encara que sigui de dret constitucional, com per exemple l'article 2 de la Constitució, que és el que parla d'aquesta famosa indissoluble, inamovible, inassequible, doncs, si hi ha una norma de la Constitució espanyola que contradiu normes de dret internacional aprovades per Espanya, evidentment la norma interna queda sense vigor, queda sense efecte, perquè és l'aplicació principal de la norma internacional. I llavors, esclar, els dius, i escolti, vostè sap que l'article 1 de la Declaració Universal de Nacions Unides diu que tots els pobles tenen dret a l'autodeterminació. I enlloc diu, tots els pobles colonials. Clar, ells et contesten, sí, bueno, però de quin any és aquest article? Ho dic, no s'ha derogat, oi? Per tant, a banda, jo els contesto, és que si ens posem a discutir, si Catalunya actualment és una colònia d'Espanya, tenim molt que discutir, eh? Molt que discutir. Segon, l'article 6 del Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics, que reconeix el dret de tots els ciutadans a decidir lliurement el seu futur. No diu els estats, diu els ciutadans. I vosaltres,
i jo som ciutadans europeus. I estigueu tranquils, no deixarem mai de ser ciutadans europeus. Passi el que passi. Per tant, quan es plantegin aquest dubte, legalitat, legitimitat, mira, la resposta és molt fàcil. No hi ha legalitat defendible si no és legítima. Perquè les lleis, la legalitat són els noms, no? I les lleis són, precisament, han de ser sempre modificables. Han d'anar adaptant-se a la realitat social del temps i del lloc on s'han d'aplicar. Perquè si no, queden enquirossades i deixen de ser justes. Deixen de complir la finalitat per les quals el legislador les va redactar. I això el jutge ho tenia molt clar. Quan una llei deixa de servir per la seva finalitat i la seva aplicació provoca un resultat injust, què ens diu la Constitució espanyola que hem de fer? Senyor jutge, no apliqui aquesta llei. Paralitzi el procés i digui al Tribunal Constitucional que la derogui. Jutges, no podem detenir les lleis. Això ho sabem tots, però el Tribunal Constitucional sí que ho pot fer. Però és la mateixa Constitució espanyola que ens diu què s'ha de fer amb les lleis quan es converteixen en cadenes. Quan una llei es converteix en cadenes, s'ha de trencar aquesta cadena i s'ha d'anul·lar aquesta llei. Per tant, això és el que haurem de fer. I permeteu-me que dediqui 4 o 5 minuts a explicar-vos alguna de les claus jurídiques del nou estat. En primer lloc, més de 4 o 5 minuts. Primer de tot, aquest nou estat, a hores d'ara, jo no tinc encara clar si serà un estat independent, federal, confederal o lliure associat. Bàsicament són les quatre fórmules jurídiques que hi ha en dret comparat amb el que podrem acollir. De què dependrà? Dependrà bàsicament de la voluntat dels ciutadans, d'allò que decidiu el dia 9 de novembre o quan s'escai. Totes les opcions són igual de legítimes. Totes. I per tant, la primera cosa que us demano, i això ho faig en qualitat no només de ciutadà, sinó també de jutge, és que aquells que no vegin reflectida en la majoria que ens demanaran en el seu moment la comunitat internacional, la seva opció preferida, la seva opció personal, que acceptin la decisió d'aquesta majoria. Que l'acceptin d'una manera serena, pacífica, igual que nosaltres, que ara som una minoria de l'estat espanyol, també els exigim que respectin, encara que ells siguin majoria, els drets de les minories. I dic això perquè, sigui quina sigui d'aquestes quatre fórmules, les que aproximadament calculo jo, al voltant de l'any 2017, estiguem visquent en el nou estat de Catalunya, no en tingueu cap dubte. Qualsevol d'ells quatre serà enormement millor que la que tenim ara. Molt millor que la que tenim ara. I només per això hi haurà valgut la pena lluitar. Segona qüestió que us volia comentar. En aquest nou estat, i és una de les coses que em va sorprendre molt de la meva entrevista ahir, el Consell del Poder Judicial, el magistrat del Tribunal Suprem, que em va preguntar que com era possible que jo dediqués el meu temps lliure a perdre el temps pensant i escrivint, perquè clar, si penses i no escrius, al final les idees en van, no? Pensant i escrivint en coses tan etèries, no? Com era un hipotètic estat d'una hipotètica situació de Catalunya fora de l'estat espanyol. Em va dir, escolti, i vostès? Jo crec que els he preocupat molt, de veritat, eh? Cosa que em sembla una dada subliminalment interessant. Els hi preocupava molt de dir, escolti, i vostès aquest futur està en aquest esborrany de Constitució? Per què opten? Per un sistema de monarquia constitucional similar a la França? Estil Commonwealth, eh? Serà Austràlia, serà Nova Zelanda, o alguna cosa així? Perquè dic, home, si fos així, encara sí. O no, no, vostès opten per l'estat publicat i mirin, això decidirà, evidentment, els ciutadans de Catalunya, no? I en el seu dia, el Parlament Constituent, però nosaltres com a experts jurídics proposem una república no presidencialista, estil Alemanya, no estil francès. Clar, com a sentir la paraula república, vaig de representar una mica. Com l'estem intentant construir, també, aquest estat? Com l'imaginem per tenir unes eines que després, a partir del 2015, ens puguin servir?
Doncs un estat on sigui realitat la divisió de poders. Segur que tots heu sentit a parlar de Montesquieu. Montesquieu, si aixequés el cap i veiés la divisió de poders actual de l'estat espanyol, li agafaria un ictus, segur, i brotar la tapa, tu no n'hi acabes la immediata. Perquè és veritat que a Espanya hi ha poder legislatiu, poder executiu i poder judicial. Però jo us pregunto, si el poder legislatiu té majoria absoluta i el poder executiu l'escull aquesta majoria absoluta del legislatiu, per tant són els mateixos amb altres noms, i el poder judicial l'escullen a mitges entre el poder legislatiu i el poder executiu, a on està la divisió de poders? És veritat que és allò de les cadires, que em sembla que un dia un acudit d'aquests de Polònia, sí, sí, es van intercanviant les persones de les cadires, però les cadires són exactament les mateixes. Per tant, que avui en dia a Espanya hi ha un veritable estat democràtic en separació de poders, és una fal·làcia. És una fal·làcia. Si algú de vosaltres em diu, escolta, llavors contínuament, tu a la teva feina, a la sala de criminal de l'Audiència de Barcelona, contínuament t'estan trucant el ministre i el no sé què i els quantos, a veure, i dic, no, home, no, no, perquè el 95% de la meva feina consisteix en resoldre els conflictes que tenen el senyor Antoni o la senyora Maria. I això no li interessa a ningú més que a ells. No, li faig la meva feina, no, no. Quan hi ha aquell 5%, o menys, o un 1% de casos, on un dels dos implicats té noms i cognoms de los nuestros, que diuen ells, de los nuestros, llavors, home, el telèfon ja comença a funcionar amb una certa civilitat. Evidentment, als jutges ningú ens diu què hem de fer, eh? Això ha de quedar molt clar. Però allò de, hombre, llevas este caso de tant. Sí. Y ya sabes que es muy importante. Como y tanto, porto una feinada en el món. Bueno, ya sabes que también las consecuencias pueden ser muy importantes, ¿no? Pero llavors li has de dir, ¿para quién las consecuencias? ¿Para mí o para los afectados? Claro, la lectura es claríssima, ¿no? En funció del que decideixis, pues pastanaga. En funció del que no decideixis, pau. I això ho va dir clarament el president, sense cap recàrrega, que diuen ells. El president del Tribunal, perdó, del Tribunal Suprem, sí, no anava errat, i del Consejo General del Poder Judicial. Ho va dir en una entrevista al País fa escassament 2 mesos. Arrel precisament d'aquest manifest que van fer públic aquests 33 jutges catalans. Quan el periodista li va preguntar, i està escrit, podeu anar a la biblioteca i ho trobareu. Oye, què està passant en Catalunya con estos puentes? Diu, ¿cómo va a reaccionar? No? Com? Diu, mire, a los jueces catalanes hay que tratarles como los burros. A veces con el palo y a veces con la zanahoria. Això és literal. Un president del Tribunal Suprem, un president del tercer poder de l'Estat, del poder judicial. He de reconèixer, en honor seu, que era sincer i era unit. No era hipòcrita, sabia molt bé el que deia, va dir el que pensava. El Crist és convenç. Per tant, com imaginem aquesta eficaç divisió de poders? Doncs permeteu-me que us apunti 4 o 5 coses, perquè esclar, si us hagués d'explicar una mica tot el que és aquest esborrany, estaríem hores, en síntesis, perquè penso que us pot interessar. El poder legislatiu i el poder executiu, és a dir, els governs, i quan dic governs parlo tant de govern de l'Estat com de govern municipal, regidors, per tant, tant ministres com en el seu moment els que dirigeixen la política municipal, en aquesta futura Constitució tindran un mandat màxim de 2 legislatures. Ningú podrà repetir més enllà de 8 anys en un càrrec públic. Ningú. Segon requisit que intentarem convèncer en el seu dia el legislador constituent que es compleixi. Que per accedir a la càmera legislativa, que només hi haurà una, només hi haurà un Parlament, no hi haurà Parlament ni Senat, abans serà un sistema unicameral, no bicameral, que per poder accedir al Parlament, necessàriament les lleis electorals, i de fet la que s'està redactant actualment al Parlament de Catalunya, ja va en aquesta línia, i jo espero que definitivament es consensuï, perquè de veritat que és, anava a dir una llàstima, però no, sembla que ho hem de qualificar inclús d'un terme, un adjectiu més peyoratiu, és inadmissible que siguem l'única comunitat de tot l'estat espanyol que no té llei electoral pròpia. Convocarem la consulta del dia 9 de novembre amb la llei electoral espanyola. És trist,
tindrem una llei catalana de consultes no referendàries, però la llei electoral amb la que vau anar a votar abans d'ahir és la llei espanyola, de l'estat espanyol. Totes les altres comunitats tenen la seva pròpia. I els partits polítics de Catalunya fins a dia d'avui han sigut incapaços de posar-se d'acord per pactar una llei electoral pròpia. Estan en ell, digueu tranquil, estan en ell, però que donin pressa perquè se'ls acumularà la feina. Per tant, en aquesta nova llei electoral, el que estarà establert és que per accedir als càrrecs legislatius, als càrrecs electes, les llistes electorals hauran de ser obertes. No hi haurà llistes tancades de partits. Hi haurà partits polítics, per descomptat que sí, faltaria més, però cada un dels ciutadans marcareu la creueta el número i el nom del diputat que vosaltres vulgueu. El número 3 de la llista 1, del partit 1, el número 5 del partit 3, el número 14 del partit 4 i a més evidentment hi haurà candidatures independents. Per tant, acabarem amb aquest sistema de partitocràcia que tant de mal està fent a la veritable democràcia participativa. Que ell sempre diu... És que ell sempre diu allò de... Estem un pam de la independència. Jo dic, no, no, Vicent, estem un metre de la independència. Que també ja és prou a prop, eh? Però té de donar oportunitat que ens expliquis aquest pam, si no anem malament. Doncs permeteu-me com a jutge que dediqui aquests 5 minuts que Sergi Mateu m'acaba de concedir a explicar-vos, bueno, i el poder judicial, que ja ho he dit, el poder legislatiu, el poder executiu, hi haurà moltes més coses, però i el poder judicial, doncs mireu, no podrem aprofitar pràcticament res del sistema judicial que tenim. Pràcticament res. Suposo que sabeu que actualment, regla general, us ho sintetitzo molt, un pleit dura entre 2, 3, 4 anys, tant si és civil, penal, laboral, protecció administrativa, dos. Quan ja tens la sentència i has guanyat el cas, es fa efectiva aquella maledicció gitana de pleitos, tengues i los ganes, perquè l'únic que pot ser en aquella sentència és penjar-la en un quadre al menjador de casa, perquè l'empresa que et devia aquells diners ja acabarà, ja no hi ets. El culpable d'aquell delicte ja s'ha fugat i per tant ja no se li pot fer complir la pena de resoldre. I com això? En el nou sistema hi haurà una llei de terminis processals que a més es complirà, que dirà el següent. Primer nivell de la justícia, justícia de proximitat, justícia de barri, justícia de districte. El 50% dels casos que arriben als tribunals es poden resoldre perfectament en el propi districte, en el propi barri, en el propi municipi on hi ha aquest conflicte. I ho pot resoldre perfectament un jutge de proximitat, o jutgessa, que cada vegada hi ha més dones a la justícia, que ho faci en un termini màxim de 6 mesos. És a dir, entre que entra el primer paper al jutjat i que el cas se'n va a l'arxiu, perquè ja s'ha fet el judici, s'ha dictat sentència i s'ha fet complir la sentència, 6 mesos. 6 mesos. I algú dirà, home, i si no compleix això? Bé, sempre hi haurà les seves excepcions, un 1%, un 2% d'excepció, però un 98% s'ha de complir. Doncs mirin, aquest jutge o jutgessa que no compleixi aquest termini, ningú l'obligat és el jutge, ho deixo molt clar, el que no compleixi, la primera vegada, suspensió de sou i feina durant 3 mesos. La segona vegada respondrà amb el seu patrimoni personal, amb el seu sou, dels danys i perjudicis que està ocasionant pel retard en resoldre el cas als ciutadans. I la tercera vegada, al carrer, per incompetent. Us asseguro jo que els jutges i jutges... Us asseguro jo que anirem a treballar a les 8 del matí i sortirem a la lluita. No com ara, que alguns dels meus col·legues es guanyen això al final de mes, però n'hi ha masses que no es guanyen. Masses. Tercera qüestió. Com sabeu perfectament, un sistema democràtic ha de tenir doble instància. És a dir, la part que perd el pleit en la primera sentència, i atès que els jutges són humans i ens podem equivocar, ha de tenir dret a recórrer. El que se'n diu un recurs d'apel·lació, segur que serà tot el que no significa, demanar a un tribunal de la via superior que revisi aquell cas. És on estic jo, que treballo a l'Audiència Provincial de Barcelona i bàsicament la meva funció consisteix en revisar les sentències dels jutges d'instrucció, dels jutges penals, etc.
Doncs d'aquests tribunals, que a més són col·legiats, són sempre tres, tindrem 3 mesos per resoldre aquest recurs d'apel·lació. I si en 3 mesos no ho hem resolt, exactament el mateix, el meu sou d'aquest mes va aquest ciutadà. I per últim queda el Tribunal Suprem. El Tribunal Suprem de la futura República de Catalunya, nosaltres l'estem imaginant, l'estem pensant, l'estem construint en base a la següent idea. 5 sales. Una sala civil, una penal, una contenciosa administrativa i una electoral. Que marquin només jurisprudència. Que no tardin els 2-3 anys que està tardant actualment el Tribunal Suprem espanyol per resoldre un recurs de cassació, sinó que en 3 mesos més, com a màxim 3 mesos, per tant, fixeu-vos, 6 més 3 més 3, un any. Regla general, 98% dels casos en un any estaran resolts. Que marqui només jurisprudència per dir, escolti'm, el jutge s'ha equivocat, i això en comptes que el jutge de Barcelona s'ha equivocat, el que té raó és el jutge de Girona, en casos similars, i per tant això s'ha de resoldre. El que no els anglesos, el sistema anglosaxó, que tu desconeixes molt bé, se'n diu el precedent, marcar precedents. Menys lleis i més jurisprudència. Però la jurisprudència afecta casos concrets, en fets concrets, fets reals. Les lleis són genèrics. I algú em dirà, i el Tribunal Constitucional? Català, on és? És que no en tindrem. És que no en tindrem. Ara bé, sempre hi ha d'haver algú, hi ha de ser jutge, evidentment, hi ha de ser col·legiat, 5 magistrats o magistrades, que han de tenir l'última paraula en un estat democràtic i dir si aquelles lleis o aquelles sentències s'ajusten a la Constitució de la futura república. Doncs mireu, serà una sala dins del Tribunal Suprem, que abans us he comentat, serà una sala de garanties constitucionals integrada de la següent manera, per evitar precisament el que més mal està fent el Tribunal Constitucional, que és la seva politització. Jo escull els teus, tu escull els meus, ara ens hem de canviar aquest cromo, a canvi ens deus aquest favor. Això hem d'evitar que passi de totes totes al nou estat. I això s'aconsegueix d'una manera tan senzilla com la següent. Magistrat o magistrada número 1. L'escollireu els ciutadans en eleccions lliures. Per tant, quan aneu a votar, diputats, regidors, etc., votareu també un dels jutges de la Sala de Garanties Constitucionals del Tribunal Suprem. Per tant, és impossible teledirigir aquest nomenament, perquè sereu els ciutadans. Serà de dreta, serà d'esquerra, serà més catalanista, menys catalanista, ho decidireu els ciutadans. 2. L'escollirà el Parlament de l'Estat de Catalunya, però per una majoria qualificada de 3/4. És a dir, encara que hi hagi un partit que obtingui la confiança dels ciutadans i tingui majoria absoluta, com actualment està passant l'estat espanyol, per si sol aquest partit no podrà escollir a cap magistrat. Haurà de pactar necessàriament amb el partit de l'oposició o amb 2 o 3 dels altres partits. Per tant, una altra manera d'evitar un nomenament estrictament a dir. Magistrat o magistrada número 3. L'escolliran els síndics defensors del ciutadà. Aquí a Barcelona tenim la síndica major, a moltes ciutats de Catalunya hi ha el síndic o síndica defensor dels drets dels ciutadans. Evidentment allà n'hi ha de tots els partits polítics, de Convergència, d'Esquerra, d'Iniciativa, del PSC, del Partit Popular, de tots. 4. Magistrat o magistrada. L'escollirà la professió jurídica, és a dir, advocats, procuradors, notaris, registradors, professors de les facultats de dret. I aquí també hi ha, si us fixeu, de totes les ideologies polítiques. Escolliran un jurista de prestigi. El que ells considerin, si parlessin de metges, no, el metge amb més prestigi actualment en matèria de cardiologia a Catalunya, tothom està d'acord amb què és tal, està bé. I últim, l'escollirem els aproximadament 1.000 jutges i jutgesses que formarem part de la carrera judicial a Catalunya. En aquest col·lectiu, com us podem imaginar, també hi ha de tot. Hi ha socialistes, comunistes, catalanistes, espanyolistes, ja, absolutament tot. Si us fixeu, elegir aquest òrgan, que és el que té l'última paraula en qualsevol conflicte amb un estat democràtic de dret. Si l'escollim d'aquesta manera, és un òrgan absolutament independent i incontrolable pel poder polític. Aquesta és la nostra proposta.
Espero que en el seu dia, quan els ciutadans us cridem a les urnes perquè decidiu si ho aproveu, previ coneixement del text, per tant, el programa de passar a tots, a cada una de les vostres llars, aquests esborrans de Constitució, que us van donar, serà una Constitució que tindrà menys de 100 articles, menys. L'espanyol en té 169, amb 27 disposicions addicionals, no sé quantes transitòries i no sé quantes finals. Doncs la Constitució de Catalunya tindrà menys de 100 articles i no tindrà article 150.1.2.3.4, article 153 línies. Vindrà a ser una síntesi, que és el que estem treballant, entre la Constitució dels Estats Units. És una Constitució molt curteta i que va evolucionant precisament gràcies a aquesta generalitat de principis. I les Constitucions nòrdiques. Estem fixant molt en la Constitució de Finlàndia, de Noruega, de Dinamarca. Són Constitucions molt modernes i molt democràtiques. Per tant, serà una Constitució curta, una Constitució molt clara, que rebreu tots els ciutadans molts dies abans d'haver-la de votar en els vostres domicilis i que, per tant, sabeu perfectament què aneu votant. Jo confio seriosament que si aconseguim tot això, com en el seu dia va dir el Nelson Mandela quan li van preguntar, escolti'm, fa una setmana vostè estava tancat en una presó de partida i ara és el president d'un país on ha desaparegut l'apartheid, on la sanitat és pública, on les escoles es barregen blancs i negres sense problemes, com ho aconseguim? I suposo que sabeu tots molt bé la resposta. I home, dius, és molt fàcil. Ho hem aconseguit perquè no en teníem ni idea, no sabíem que era impossible. Doncs és igual. No sabem que és impossible i per tant ho aconseguirem. Gràcies. De l'Isabel Bertran. Va néixer, tots sabeu que és valencià. Va néixer a Bétera, al Camp del Túria, al País Valencià. És periodista i director del diari electrònic VilaWeb. S'especialitza en temes de política internacional i com a reporter i corresponsal va cobrir esdeveniments arreu del món. Va crear el primer sistema informatiu a internet a Catalunya i a l'estat espanyol anomenat El Temps Online. És considerat un dels pioners d'internet dels països catalans. És cofundador del setmanari El Temps. Ha col·laborat també amb el diari de Barcelona, La Vanguardia, Televisió Espanyola, TV3, Catalunya, Ràdio, etc. Sí? No? És veritat o no? Ha publicat un nombre important de llibres i també és responsable de sèries de televisió de temàtica social i política i el seu darrer llibre publicat, que tothom coneix, A un pam de la independència, Com hi arribarem i com ho viurem, i ara ens ho explicarà. Gràcies. Fallar és perquè tot és qüestió d'edat, comences a tindre. Escolta'm, jo abans de tot volia dir dues coses. Una primera, fer esment i recordar Jaume Sastre, vaga de fam a Mallorca, en defensa de la llengua, que fa 20 dies de vaga de fam, i crec que mereix la pena que tinc un moment. I la segona, dir una cosa que estic segur que tots estareu d'acord amb mi, que és precisament donar-li les gràcies a en Santiago Vidal per la feina que està fent i per la dignitat amb la qual està assumint els problemes que li està causant per aquesta feina. Moltes gràcies. Ara, clar, em toca parlar amb mi, ara què vols que digui jo? A mi, si em deixeu fer una cosa, com a periodista jo he tingut molta sort en la meva vida, perquè he pogut viure, per exemple, un grapat d'independències en directe, perquè jo ja sé què passa a la nit de la independència. I aleshores, podria explicar-vos un poc, fer com un relat des del futur del que passarà, jo crec que més aviat del que pensa ell, per això ja soparem el dia que hi hagi independència, algú que com vol sopar, venim tots així, i ja veurem si tenia raó el Santiago o jo, si era la ungla o era el pam o era el metre. Però n'hi ha unes quantes coses que val la pena saber què passa, no? Primera notícia, la nit de la independència no passa res. Això és molt impressionant. De fet, en la majoria de països on he estat, ni la celebren. Jo tinc una aposta, la meva filla major diu que sí, que nosaltres anem a canaletes, tocarem les destines... Va, ja ho veurem, perquè jo, la meva experiència, em diu que no la celebren. Per què? Doncs perquè passa una cosa normal quan la veus des del futur.
que és que això és un procés. Jo me recordo molt el dia no de la independència, perquè la independència de Letònia va ser unilateral, per supost, com totes, i després la Unió Soviètica la va reconèixer i va passar a ser bilateral, per supost, com totes. El dia que la Unió Soviètica va reconèixer la independència de Letònia, jo quan vaig acabar la meva feina, vaig agafar una ampolla de cava i me'n vaig anar a la plaça on feien les manifestacions. I estava jo sol. I ningú. Vaig començar a buscar gent, jo, passa, no sé veure res. I un senyor em va explicar una cosa que jo l'he entès ara. Va dir, no, jo, és que això ja, per mi això no és emotiu, és un acte administratiu, jo l'emoció la vaig viure el dia de la Via Catalana. I això és el que ens està passant a nosaltres. Quan d'aquí 10 anys tinguem que explicar als nostres nets com és la independència, com va passar la independència, la imatge que ens vindrà al cap no serà la nit de la independència, serà la manifestació de fa 2 anys, serà la manifestació d'aquest pròxim 11 de setembre, serà la Via Catalana, serà aquell moment que tots vam sentir com el cos ens tremolava, com hi havia una cosa que ens feia pensar, ostres, ara sí. I això és el que recordarem, i això és el que explicarem. Per això, la nit de la independència és només un trànsit en un procés. I el missatge important d'això és que, per tant, no n'hi haurà una nit de la independència que ens arribarà. Estem construint ja la independència. I és molt diferent. L'estem fent ja. No n'hi haurà un dia que tot canviarà de sobte. Ja ha canviat. Estem fent-ho a poc a poc. De tota manera, ja ho dic, jo crec que sí que la celebrarem. El fet que he de donar per sentat és que no passa això. Segona cosa. L'endemà, per cert, no sé per què la gent pensa que la independència passa de nit, normalment passa de nit. És una cosa que em té curiosit. Segona cosa, l'endemà no passa res tampoc. Forner és igual de mal carat o igual de simpàtic. Per la tele continua apareguent Intereconomia i no m'hi ha res. Per no sé què, no sé quant. L'autobús va igual de mal o igual de bé. Tot és igual. De fet, no notes cap canvi. No notes el primer dia, no notes cap canvi. Per què? Perquè la independència és molt més suau del que ningú creu. L'experiència, per dir més xocant, va ser Eslovènia. Us asseguro que Eslovènia es van fer independents sense adonar-se. No es van adonar. Jo us ho explicava, que acabava de fer-se independents. I explica l'anècdota. El ministre de Defensa, el nou ministre de Defensa, alerta, que estava en guerra, no era ninguna broma. El nou ministre de Defensa d'Eslovènia era un amic meu, un conegut, és un amic, un conegut. Quan va acabar la proclamació de la independència del Parlament em va dir que em portava a l'hotel en el seu cotxe. I jo, catalanet, vaig anar i li vaig arrencar les llums de Iugoslàvia del cotxe. I es va emprenyar. Per què fas això? Diu, perquè ja no soc iugoslaus. I diu, tant que som iugoslaus. I no, perdona, acabo de proclamar la independència. Ministre de Defensa, de poca broma. Acabo de proclamar la independència. I què té a veure això amb ser iugoslaus? Bé. No, ara diu que m'ho invento jo, quan jo li ho explico, això ho has inventat tu, no és veritat, puc assegurar que era. Què passa? Que simplement els fets t'hi porten, com els fets ens hi porten a nosaltres. Com pensen que van a parar-nos? Com ho pensen? Simplement els fets ens hi portaran i n'hi haurà un dia que ens girarem i direm, ja està. N'hi haurà un dia que ells es giraran i diran, ostres, ja m'ho entenc. I això jo crec que serà molt brillant, molt, molt. Tercera cosa, tenim feina, perquè després de la independència és un procés, no d'on me'n preguntarem, haurem de començar negociacions, veurem com es concreta l'aparició de la república. Les negociacions poden prendre un temps, però ja no és el mateix, ja no n'hi ha marxa enrere. I el no haver marxa enrere és com pujar a Montserrat en bicicleta o baixar de Montserrat en bicicleta. La cara que posen els ciclistes és molt diferent. És el mateix, nosaltres anirem de baixar ja per viure aquest moment. Poden haver negociacions. Escòcia, per exemple, ja ha pactat amb el govern britànic. Si al setembre guanya el sí, comença negociacions durant un any i 4 mesos i, per tant, a primers del 2016 es proclamarà la independència d'Escòcia. Molt bé.
Nosaltres podem tindre un període de temps en el qual haurem de negociar, perquè això és un divorci. I sempre és millor divorciar-se a les bones que a les males. Si podem negociar amb Espanya el divorci, el negociem i ho fem també com un altre. Si ha de ser a les males, serà a les males, i per tant serà més ràpid. Però també tindrem més problemes, ells i nosaltres. Però en qualsevol cas, nosaltres comencem aquest període. Aquest període pot durar poc o molt, però el que després és important és el període de 10 anys que ve després. Perquè abans he dit, la nit de la independència no es nota res. Al matí tampoc, però al cap de 10 anys no n'hi ha 10 que conegui el país. I aquesta és la diferència. Si això que explica en Santiago es porta a terme, això durarà uns anys. Tu no pots crear aquest sistema judicial, per exemple, de la nit al matí. Això tardarà 3, 4, 5 anys, no ho sé, 5 anys. Sí, sí, entre 3 i 5. Entre 3 i 5 anys, molt bé. Una mica de paciència entre 3 i 5 anys, perquè als 5 anys ja ho hem canviat i ja estarà canviat per sempre. Per tant, nosaltres hem de ser conscients que hi ha una transició. I aquesta transició és el període més apassionant de la nostra vida. No viurem mai una cosa igual. Perquè no és que canviarem la bandera, o no és que canviarem les coses simbòliques, és que anem a canviar la nostra vida. La diferència entre la independència, entre el període que ja eres independent i l'anterior, és que tu pots fer el que vulguis. El que vulguem col·lectivament, òbviament, ningú fa el que vol individualment, però el que vulguem col·lectivament. A mi m'agrada posar un exemple. Tinc un amic francès, que l'estic fent famós, que té una proposta, Santiago està fent una Constitució i té una proposta més simple, que és que a la República Catalana s'hauria de conduir per l'esquerra. La seva tesis és que així els espanyols se n'adonarien immediatament. Una posició és que no. Els morts que provocaria el tema. No justifiquen la qüestió. Però m'agrada usar-ho per una qüestió. A mi, jo votaré que no em vol, això. Però si volem, conduirem per l'esquerra. Deixa la gran diferència. Que ara no podríem, de cap manera. Quan tu et fas independent, sobretot la primera vegada que et fas independent, perquè després pots canviar de Constitució, pots canviar de República, com han fet els francesos, però sempre arrossegues part de la primera Constitució. Però quan la fas de cap i de nou, quan fas el primer procés constituent, la diferència impressionant, quan la vius, és que tot és possible. Només ens hem de posar d'acord. Hem d'agafar tot el que ens passa en la vida i decidir com ho ordenem. De cap i de nou. Però no només si les llistes electorals són obertes i tancades. Podem arribar a ordenar quina relació tenim amb els bancs, per exemple. O podem arribar a ordenar com volem l'ensenyament. O podem arribar a ordenar les coses més petites i quotidianes. Perquè per primera i única vegada en la història tenim un full en blanc al davant i ens hem de limitar a omplir-lo. A omplir-lo, crec jo, i l'experiència d'aquests anys en altres països m'ho ha ensenyat, amb prudència, no cal fer bogeries, el món està tot inventat i poques coses inventarem, amb prudència, amb responsabilitat, però amb molta consciència del que estem fent, que li estem deixant un país als nostres fills i als nostres nens. I jo hi aconsegui copiar. I m'agrada molt que hi digui que estan mirant les constitucions nòrdiques. Escolta, a Dinamarca no n'hi ha corrupció. No n'hi ha. Perquè són més alts i més guapos? No. Perquè tenen unes lleis molt ben fetes que l'impedeixen. I que... I perquè són calvinistes, Sí, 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 sí. El mateix que sé que no. Sí, perdona. Sí, però amb un sistema, ara m'he fallat dir molt si m'he contradictes, un sistema de lleis molt ben estudiat i que s'aplica realment la corrupció que hi ha impossible. Per tant, copiem això. I com això tantes altres coses. Què passa? Que nosaltres tindrem 10 anys fantàstics en els quals podrem començar a dir què volem. Perquè n'hi ha una cosa que també l'hem de saber. N'hi ha una garantia política. Quan tu et fas independència... Nosaltres sempre pensem que la independència és la cosa més important del món.
Però escolteu, la societat internacional n'hi ha estats independents cada any. Ells tenen uns manuals i saben com t'has de fer independent. Cada detall està estudiat i s'aplica. I n'hi ha una seguretat jurídica. Totes les lleis espanyoles s'apliquen a la República Catalana l'endemà de la independència. Totes, inclòs el codi de circulació del nou amic francès. La diferència, que nosaltres les podem anar desmuntant una altra. Ara n'hi ha un tractat amb el regne de Tailàndia que prohibeix als avions de Tailàndia aterrar a l'aeroport de Barcelona. Per absurd que això es pugui considerar, la República Catalana aquest tractat serà vàlid. Fins el dia que enviem algú amb una maleta a Tailàndia i dius, escolta, això no té cap sentit, ho trenquem, vale? Que com que no serà la primera prioritat, serà la prioritat quan es tenia el 2022, doncs ja arribarà al cap de 7 anys i ja anirà algú a Tailàndia, no? Nosaltres anirem a poc construint aquest estat. L'important és que prenguem consciència de que podem fer el que volem i que ho hem de fer pensant bé el que fem, perquè són les bases sòlides sobre les quals es va assentar el nostre estat. I a partir d'ahir, al cap de 10 anys, tot serà diferent i tindrem un país del qual, esperem, ens podrem sentir orgullosos. Per què? Mireu, a mi m'agrada posar un exemple molt divertit. Jo vaig arribar a Estònia per primera vegada l'any 1988. No n'hi havia un independentista. Era un tato. Absolutament perseguit. Un home que va aguantar a Sibèria durant anys, que jo no vaig poder entrevistar en aquell moment, perquè el caixa que ens ho impedia completament. Al cap de 4 anys eren independents. En aquella època tu anaves a qualsevol poblet d'Estònia i n'hi havia dues senyals que deien Sant Petersburg 3 quilòmetres, Moscou 3 quilòmetres, Tallinn ni existia. En el més petit poble d'Estònia, a la plaça, n'hi havia dos senyals que deien Sant Petersburg 3 quilòmetres, Moscou 3 quilòmetres. Es fan independents. Al cap de 2 anys tornaves i n'hi havia dos senyals que deien Sant Petersburg 3 quilòmetres, Moscou 3 quilòmetres. I un dia, no recordo quan, arribes i de sobte en tots els pobles d'Estònia hi havia dos senyals que deien Helsinki 3 quilòmetres, Estocolm 3 quilòmetres. Què passava? Que havia arribat la prioritat 432.224, que era canviar les senyals de tràfic d'una punyetera vegada. I quan això havia arribat, ja no han tornat a haver senyals mai que envien a Moscou i Sant Petersburg. Eixe procés és el que nosaltres anem a fer. I eixe procés és el que, encara que dure 10 anys, us assegure que és d'una felicitat monstruosa. Ens ho passem bomb en això, perquè és pedalar Montserrat avall, amb aquella cara de felicitat que no és ni que recorda. Per mi hi ha només dues coses, i amb això acaba, que crec que és important tenir en compte a l'hora d'encarar aquest procés. Jo te resumís que en una frase, que alguns m'heu sentit dir ja, que és, ara que entrem en el procés de construcció de la República, sobretot no espanyolitzem. Per mi aquest és el gran lema, no espanyolitzem. Perquè nosaltres hem viscut tota la vida com a espanyols i ens pensem que algunes de les coses que són normals a l'estat espanyol són normals arreu, i això no és veritat. La llei s'explicava perfectament en un cas molt. I per a mi hi ha dues coses que és fonamental que no fem. I a partir d'ahir farem el que la majoria del poble decidís que jo estaré més que content. Però les dues que jo crec que sobretot és molt important que no fem. La primera, no tinguem por del nostre poble. Espanya és un país que té por dels ciutadans. I com que té por dels ciutadans, munta tota aquesta arquitectura legal que sembla que al final és impossible fer cap cosa. Perquè tenen por de la gent. Nosaltres no tenim per què tenir por de la nostra gent. Jo no vull una república coercitiva contra els ciutadans. No vull una república que tinga una audiència nacional que perseguisca els de Ciudadanos o els de Vox. No la vull per a res. No vull una república que tinga lleis impedint que la ciutadania pugui fer qualsevol cosa. Jo vull una llei que digui, escolta, les decisions del poble, el referèndum més important es faran d'aquesta manera. I per tant, si la majoria del poble de Catalunya un dia vol tornar a ser espanyol, que jo lluitaré, però si la majoria del poble vol això, que sàpiga com s'ha de fer i que ningú pugui impedir. Jo vull una constitució, o el que sigui, que reconeix el dret a la separació de la Reina Gran.
I que, qualsevol decisió que prenem a la Vall d'Aran, nosaltres la respectem perquè som una altra nació i l'hem de respectar. Jo vull que si n'hi ha un senyor que per expressar la seva discrepància amb la política de la República es posa a cremar una estelada a la porta d'aquesta escola, vull que la policia vagi allà a protegir el seu dret a la llibertat d'expressió, la seva expressió lliure de protesta contra la meva República. No vull que vagin a pegar-los amb els bufetades, perquè crec que no ens mereixem tindre por de la nostra gent. Com anem a tindre por de la nostra gent veient el que hem fet els últims 4 anys? Vosaltres sabeu el que estem protagonitzant? Jo he viscut 7 processos d'independència. Queda fatal que ho digui jo, perquè sembla de dir, ja, tu ho dius perquè convé. No ho dic perquè convé. Enlloc he vist res com el que estem fent aquí. Ni a Estònia, ni a Eslovènia, ni a Txèquia, ni a Croàcia, ni a Letònia, ni enlloc. La mobilització social del nostre país no ha passat enlloc. Som un cas únic, ni està passant a Escòcia. Som un cas únic i ho estem fent la gent. La gent i els polítics. Que estan intentant canalitzar de forma política i jurídicament viable un moviment popular increïble. Si som capaços de fer una via catalana, per què tenim de fora la meva gent? Jo recordo molt el dia de la Via Catalana el cap de l'operatiu dels Mossos d'Esquadra. No he vist mai un policia més confús. Estava absolutament desconcertat. I deia, s'han col·locat 2 milions de persones en 400 quilòmetres i no 7 casos. Van haver 7 problemes, però els deia i anava somrient com dient, no pot ser. Una senyora que es va trencar una cama a l'Hospital de l'Infant, això me'n recordo, perquè va caure per un... no sé què, va caure, una que va tindre un fill. Vam fer la broma mentre no li posi via. I una que va desmallar. Però clar, el mateix policia estava en estat catatònic. És impossible. Però si som, si hem sigut capaços, jo recordeu tots els que vau anar, ni un paper en terra, ni espectacular, absolutament espectacular, com anem a tindre por de nosaltres mateixos? Per tant, sobretot, no espanyol, la gent no tinguem por. I la segona, no deixem que usurpen la nostra república. Jo crec que el model espanyol és molt especial, eh? És molt especial. Jo el dissabte vaig quedar absolutament perplex mirant el partit de futbol aquest que jugaven 2 equips espanyols a Lisboa. T'has quedat molt complex, eh? Quan el Real Madrid marca el gol i el senyor Rajoy s'aixeca, se l'agrada com un boig. Jo pensava que era l'àtima que tenen espanyols, però és el que no. Tenim el maig, els tres, no? Com pot ser que el president del govern s'aixeca, se l'agrada com un boig la derrota d'un equip del seu país? Però clar, quan ja vaig veure el senyor Florentino Pérez abraçant-se amb el senyor Aznar, la cosa ja era, en fi, per arrencar. Però és difícil trobar una millor escenificació del que és Espanya. Espanya té un greu problema. No té patriotes. No té gent que estimen el seu país. Té gent que estima la seva butxaca. 400 famílies de 40 carrers que han usurpat l'Estat per fer això. Polítics que fan crear trens que van enlloc a cap part perquè el constructor que després els abraça omple la caixa. I constructors que després paguen a polítics que després fan el mateix i tot és un cercle. 400 famílies que se maneguen entre ells. Casillas, que segurament no era conscient del que deia, va dir és més important que el Madrid guanyi la Champions que la selecció espanyola guanyi el Mundial. Si això ho hauria de dir un del Barça, el que seria, però va exemplificar perfectament de què estàvem parlant. Jo recordo molt quan van triar el millor entrenador de futbol i la mala bèstia aquella que tenia el Madrid. El Mourinho. Era el Mourinho o el seleccionador espanyol. I tot el Madrid oficial volia el portuguès, no l'espanyol. Perquè no creuen en el seu país. Creuen en el seu negoci i utilitzen l'Estat. Però el seu negoci ho han fet des de fa segles. Bé, doncs això és el que jo no vull que ens passi a nosaltres.
no vull que quan construït una república algú sigui capaç de manipular tot l'esforç que hem fet tanta gent en favor, en benefici seu. I per això hi ha una regla, que jo crec que, a part de les regles que el Santiago ens ha explicat que són molt importants, n'hi ha una regla que crec que és molt clara, que és, a diferència del que passa en Espanya, la República Catalana sí que ha de ser de tots. No podem fer una república dels uns contra els altres. Ha de ser de tots. I per tant, també ha de ser de la gent que està en contra de la república. I per tant, hem de ser suficientment prudents i suficientment hàbils per aconseguir que tots, absolutament tots, vivim millor. I per tant, 20 anys després, ningú estigui en contra de la república. I si això passa, haurem triomfat. I si aconseguim que aquesta república sigui una república de la qual tots ens podem sentir orgullosos, a mi em sembla que haurem guanyat molt més que de sols. Una última cosa, que sempre m'agrada dir-la, i si no, rebenté. Sí, és que m'agrada. Feu-vos el favor de gaudir. Això que estem vivint és extraordinari. Absolutament extraordinari. El nostre país ha tingut generacions i generacions de persones, i tots tenim el cap, familiars i gent, que se van passar molt mal, que han hagut d'aguantar l'inaguantable, perquè nosaltres arribarem aquí. Nosaltres som uns privilegiats, anem a guanyar. És un privilegi històric únic. Així que feu el favor, sobretot, de gaudir molt del moment. Busqueu una caixeta on guardeu records. Apunteu-ho, expliqueu-ho, graveu-ho en vídeo, feu tot el que siga. No pareu de treballar, com us deia molt bé a l'inici. No parem de treballar, perquè això està aquí a tocar ja, però gaudiu perquè realment paga la pena això. Gràcies. Bé, com he dit abans, ara farem una sèrie de preguntes i intentaré que no siguin temes que s'hagin repetit en el que han exposat els nostres ponents i les farem una després de l'altra perquè tinguin la mateixa opció de contestar-les. Jo crec que n'hi ha una interessant per a David Castro, que és que, com a nord-americana, en un país tan gran i influent i crec que a la vegada tan tancat en si mateix, com és als Estats Units, creu que hi ha un coneixement general del procés de Catalunya? I al seu parer, quina actuació o sèrie d'actuacions haurien de portar a terme per aconseguir el suport d'un país tan important com els Estats Units? M'agradaria poder dir que sí, que als Estats Units està en procés molt atentament, però temo que no és veritat. És un país molt i molt gran. Nosaltres vivíem a Massachusetts fins setembre i teníem prou feines en seguir el que passava a Califòrnia i per no dir-te Iowa o Michigan o vés a saber on. És un país molt i molt gran. Tot i així, Barcelona sobretot, és cert, gaudeix d'una certa... la gent estima molt Barcelona i comencen a conèixer Catalunya també. Jo crec que tot ha començat amb les Olimpíades, que abans que això doncs, la gent no tenia consciència. I cada vegada més sí que veig que hi ha una mica de consciència de què és Catalunya. Surt el nom, surt als diaris ara, que abans, als anys 80-90, doncs posava, si passava alguna cosa, normalment amb esport, amb menjar, doncs parlàvem de la regió nord-est d'Espanya. I ara no, ara parlen de Catalunya, i fan servir la paraula. I crec que això és un punt molt a favor nostre, que una vegada que tinguis la paraula i que la coneguis, doncs això vol dir que existeixes. Que estiguin seguint el procés del dia a dia, no. Bueno, ho intentem. Nosaltres ara estem fent disponible aquesta versió en anglès de VilaWeb, que és vilaweb.cat/english, i us convido a tots a compartir-lo perquè puguin seguir aquests esdeveniments en el món anglòfon o en el món sencer, ja que quasi tothom, però que estigui seguint notícies internacionals, doncs ho està fent en anglès. I llavors, quines coses podem fer
podem fer perquè la gent es fixi? Doncs crec que les coses més importants per als americans són les que reivindiquen el poder decidir el vostre futur democràticament. Jo crec que això té molt, molt enganxo, que a la gent li interessa molt i que s'identifica, perquè nosaltres tenim aquesta idea de que també ho vam fer, que nosaltres doncs, vivíem en un estat opressor, que no volíem fer el que ells decidissin, nosaltres volíem doncs, fer el nostre propi país i ho vam aconseguir. I ens agrada molt això, ens agrada la idea que es pot decidir un sol què s'ha de fer. Llavors, si vosaltres ho expliqueu d'aquesta manera, que és qüestió de definir el vostre destí, i a més ho feu d'aquesta manera que ha explicat el Vicent, tan pacíficament, amb tanta alegria, i aquestes... La Via Catalana va ser la cosa més impressionant. Jo vaig estar per fi, perquè el del setembre del 2012 vaig perdre, i el del 2010 també, em va fer molta ràbia. Però això d'agafar-se la mà, 400 quilòmetres, tanta gent, jo crec que sí, que ha valgut molt per explicar al món qui sou i què volíeu i tot, i que ha tret molta atenció mediàtica, perquè hi ha foto del Wall Street Journal i tal, però també penso que va ser una demostració per vosaltres mateixos, que som capaços de fer virgueries passades, és impressionant. Molt bé. Pel Santiago tenia preguntes que em sembla que hi ha quasi totes, les he contestat, però n'hi ha una que a mi m'agradaria fer-li i sobretot que l'exposi aquí. Jo un dia vaig així a dir-me, que sóc un autor habitual. Jo penso que una de les coses més contundents i que a mi m'ha impressionat, que s'han dit avui, que s'han dit aquí, és que tant sí com sí, votarem el no. Això és fantàstic. Aleshores, jo vaig llegir un article o no sé si era una entrevista, que tu parlaves de les quatre hipòtesis. M'agradaria que la recordessis perquè jo penso que és molt interessant. També, molt bé, a més. Vale. A veure, els propers 6 mesos seran, evidentment, determinants per saber quina d'aquestes quatre hipòtesis és la que es farà de veritat. Primera hipòtesi. Que el dia 8 de novembre arribem a una situació pràcticament idèntica a la que estem ara. És a dir, només haurà canviat que sí que tindrem una llei de consultes no referendàries, que tindrem publicada al DOC, que hi ha de la Generalitat, i que tindrem una resposta explícita per part del govern espanyol, més que del govern, a instàncies del govern del Congrés, dels diputats i del Senat, que serà prohibint que se celebri aquesta consulta. O la impugnaran, l'enviaran al decret que convoqui el president de la Generalitat, que suposo que sabeu tots perfectament, que el publicarà, ja ho he dit ell, ja clarament, entre el dia 15 de setembre i el dia 19 de novembre, d'octubre, perdó, entre aquests dies. Algú dirà, per què exactament entre aquests dies? Home, abans de l'11 de setembre no, perquè ja ens imaginem tots que és importantíssim veure què passa aquell dia, no? Però la data màxima és el 19 de octubre, perquè la llei electoral estableix actualment que hi ha d'haver 20 dies entre que surt la publicació del TOC del decret dient data, perquè de moment tots sabem la data i tots sabem la pregunta, però digueu-me quin paper està escrit. Per l'oficial, a cap. Per tant, quan hi hagi la publicació del decret comencen aquests 20 dies, perquè no es pot saltar abans, en passar aquests 20 dies. I, evidentment, per la nostra estratègia, ja us asseguro jo que el president no publicarà aquest decret amb massa temps d'antelació perquè s'ho puguin rumiar amb força i puguin impugnar tot l'impugnable. Per tant, aquesta és l'opció número 1, que arribem a aquesta situació. Si es dona aquesta situació, el president Mas ha de prendre una decisió. Decisió que pot ser, per tant, situació número 1, que pot desembocar en dos escenaris diferents. L'escenari número 1 és acato la decisió del Tribunal Constitucional que m'està prohibint que se celebri, perquè ha suspès la convocatòria i, per tant, Ciutadans de Catalunya queda desconvocada la votació del debat. Hipòtesis número 1. Jo la veig avui per avui absolutament improbable, aquesta hipòtesi. Hipòtesis número 2. Que el president Mas, d'acord
en tot el govern. D'acord amb el 73% dels diputats, que són els vostres representants ciutadans del Parlament de Catalunya, que en el seu dia, són els 5 partits polítics, que en el seu dia van pactar aquesta pregunta, es llegeix la resolució del Tribunal Constitucional, procedent, evidentment, de la impugnació feta pel Congrés dels Diputats i el Senat, i diguin, fins aquí hem arribat, no acatem aquesta ordre, perquè aquest ja no és el nostre Tribunal Constitucional, obrin el calaix i posin aquesta ordre dins el calaix. I l'endemà s'esleta la consulta exactament igual. Per tant, hipòtesis número 1, com podeu veure, en dos alternatives possibles. Hipòtesis número 2, que entre la setmana que ve, perquè abans del 26 de maig era evident doncs, que s'estaven parant les coses europees, no? Hipòtesis que jo crec que ha guanyat molta força des d'abans d'ahir, francament. Hipòtesis número 2, que entre la setmana que ve i finals de setembre els viatges de l'AVE entre Barcelona i Madrid vagin amb una valla, amb una valla, amb una valla, amb una valla. És a dir, que hi hagi realment moltes negociacions discretes, no secretes, perquè és impossible tenir reunions secretes amb aquestes coses, però sí moltes reunions discretes, i que per tant el dia 1, 2, 3, 5 de novembre, és a dir, poc abans de la consulta, perdona, poc abans del dia 19 d'octubre, que és quan acaba el pla per publicar el decret, el president Mas rebi una proposta per part del govern espanyol que no es dirà concert econòmic, ni es dirà pacte fiscal, però es pot dir, perquè el nom no fa la cosa, es pot dir finançament asimètric, es pot dir, en fi, qualsevol cosa que se'ls acudeixi, que sigui pràcticament idèntic o millor que el que tenen en aquests moments Euskadi i les hisendes forals del Navarra. I com el president Mas ja ha dit reiteradament que ell no acceptarà una proposta d'aquest tipus, aquesta proposta, que jo dic col·loquialment, que serà una pastanaga, anirà acompanyada d'unes quantes patates, unes quantes cebes, uns quants pebrots, és a dir, serà un cistell. I amb aquest cistell què hi haurà? Què és el que més us molesta als catalans? La llei verda molt de l'ensenyament? I diu, a Catalunya no s'aplicarà. Blindatge de competències. Els temes de distribució territorial, per aquí és comarques, a Catalunya no s'aplicarà. La llei Ruiz Gallardón d'avortament, a Catalunya no s'aplicarà. És a dir, que facin un blindatge tal de competències que pràcticament aquests uns estiguin concedint les competències essencials d'un veritable estat, però sense ser l'estat. Jo estic convençut que el president Mas, si rep aquesta oferta, ni l'acceptarà ni la rebutjarà, senzillament la recollirà com a representant del poble de Catalunya, la portarà a Catalunya i és possible que el dia 9 de novembre el que digui el decret de convocatòria, el DOC, sigui Ciutadans de Catalunya, abans de decidir si ho voleu un estat i si ho voleu independent o no, abans d'això hi ha una oferta que és aquesta, que fins ara no s'ha pogut sotmetre a referèndum del poble de Catalunya i que tinc el deure moral i legal de sotmetre a si l'acceptem o la rebutgem. Aquesta és una situació que ens podem trobar. Hipòtesi número 3. Que la situació, una vegada publicat, que no s'arribi a cap tipus d'acord d'aquestes característiques, el preacord, i que una vegada s'hagi publicat el decret de presidència de la Generalitat, el govern espanyol no la impugni. És a dir, no prohibeixi la consulta, però tampoc l'autoritzi. Senzillament la toleri. Jurídicament és molt important la diferència d'una cosa i l'altra. És a dir, el govern espanyol pot adoptar la posició de dir ja ho faré. Jo no reconec la legalitat d'aquesta consulta, però no la prohibeixo. Per tant, no impedeixo de cap de les maneres, en tantes coses, perquè no hi ha manera física d'impedir. No n'hi ha. Que es posin les urnes, que els ciutadans vagin a votar i que surti el resultat que surti. Si es dona aquesta tercera hipòtesi, ja us podeu imaginar. Si l'endemà surt una majoria insuficient per declarar un nou estat, l'estat espanyol dirà, veieu que demòcrates que som, us hem permès votar. I la majoria de ciutadans de Catalunya heu decidit que voleu continuar dins de l'estat espanyol. Menys mal, que al final heu recuperat el seny, etcètera, etcètera, i fantàstic. És a dir, reconeixeran els resultats. En canvi, si surt majoritàriament que sí, que ens n'anem, la resposta serà el menyspreu,
poder impugnació davant d'organismes internacionals de dir, escolti, com si han volgut votar que el dia 28 de febrer faran una cargolada entre tots. La mateixa importància, hagin decidit el que hagin decidit, no reconeixem aquests resultats. La hipòtesi número 3, que es faci, però que es reconeixi sí o no els resultats en funció de tot que surti. Hipòtesi número 4, que no es dubti cap d'aquestes tres, i per tant, s'impugni el decret de convocatòria del president, el president Mas, junt amb el govern, i junt, perquè no actuarà sol, això us ho puc garantir, junt amb els representants de les forces polítiques que són majoria en el Parlament de Catalunya, a la vista de la situació, prenguin per unanimitat o per majoria la decisió de no convocar la pregunta que està anunciada, sinó de convocar unes eleccions de caire plebiscitari. Aquesta és la quarta hipòtesi possible. D'aquesta quarta hipòtesi n'hem de parlar molt poc, perquè si el govern espanyol veu que cada vegada en parlem més i que cada vegada estem més disposats a que, bueno, si falla tot l'altre, sempre tenim això, perquè això sí que no ho poden donar, són unes eleccions democràtiques, absolutament autonòmiques, absolutament normal, eh? Cada vegada que és tard, però són unes eleccions que mai podran dir que no són constitucionals. Per tant, és una vàlvula que tenim sempre aquí. Si veuen que en parlem massa i veuen que comença a haver-hi una opinió majoritària a acceptar-la, forçaran les coses per obligar-nos a arribar a aquesta quarta hipòtesi. I com han dit tots els presidents dels cinc partits polítics que són majoritàriament favorables al dret a decidir, aquesta seria una mala decisió. Seria l'última de les possibles, però seria una mala decisió. Perquè l'endemà d'aquesta decisió, en funció del que votés el poble de Catalunya, ens podríem trobar en una situació igual o pitjor que la que teníem el dia abans de novembre. Per tant, no en parlem massa d'aquesta debilitat, ja la tenim a la butxaca. Plantegem-nos només les hipòtesis de qualsevol de les altres tres. I si m'ho permetes, t'empacabo amb la següent reflexió. Si al final, i espero, us ho dic sincerament, que sigui una situació que no es clar, que no es clar, eh? Però si al final el govern de la Generalitat de Catalunya decideix que sigui quina sigui la decisió del govern de Madrid, prohibir suspendre l'autonomia per la via de l'article 155, seria una altra possibilitat perquè va lligada a la primera, perdona, i decideix posar l'ordre del Tribunal Constitucional al calaix, jo penso que aquest serà el moment en què, com va dir abans d'ahir el president de la Generalitat, aquest serà el moment en què els ciutadans de Catalunya serem els que haurem de decidir si anem o no anem a votar. I jo us encoratjo perquè hi anem, perquè els actes, ja sé que sonen de graus que ho digui un jutge, però els actes de desobediència civil davant d'una llei injusta són els únics que estan legitimats. Del tema de la comunitat europea. Sabem que és molt important, formar una part, però tanmateix, Vicenç, tu creus que seria tan dràstic i representaria una gran pèrdua per Catalunya no ser-hi? Podríem estar associats, per exemple, a l'EFTA, que és l'Associació de Lliure Comerç, o d'altres organismes, i en aquest cas podria ser una solució, en cas d'una hipotètica i provisional sortida de la Unió Europea. Però en el tema de la Unió Europea n'hi ha molta trampa. A nosaltres la Unió Europea no ens tractarà, perquè és absolutament impossible fer-ho. Però no ens traurà també perquè va en contra de l'ADN de la Unió Europea. I perdoneu que torni a contar una batalleta, però jo la història me la conec. A l'agost de l'any 90 el Parlament de Lituània va ser assaltat per les tropes soviètiques, jo hi era dins, amb el vicepresident de Lituània de l'època, que va rebre una telefonada de Jacques Delors, en aquell moment president de la Comissió Europea, dient-li l'estabilitat del món depèn de l'estabilitat de les dues superpotències, era molt més gros la de Lituània que la nostra,
la independència de Lituània està posant en perill l'estabilitat de la Unió Soviètica, necessitem que no poseu en perill a Gorbachev, per tant, accepteu una federació, no vos feu independents. I en tot cas, per si teniu algun dubte, que us quede clar que la Unió Europea no acceptarà mai Lituània com a part de la Unió Europea. Per tant, ara, com expliquen determinades pel·lícules, recobine i ja n'està. No? La Unió Europea això no ho farà mai. En primer lloc, perquè és impossible legalment. Sempre que us ho diguin, us trauran de la Unió Europea, només heu de preguntar dues coses. Qui i en aplicació de quin article. És a dir, qui dels quatre poders europeus, Comissió, Consell, Parlament o Cort de Justícia, no és el mateix, qui ho farà i en aplicació de quin article. No hi ha cap article que digui això. Per tant, això no passarà. La Unió Europea ja té el pla sobre la taula, ja se sap això. Nosaltres farem el Xipre a l'inrevés. Això, l'Institut d'Estudis Internacionals del Govern Alemany, que és un organisme oficial, ja va fer un paper, diguem, què passa amb la independència de Catalunya i com es soluciona un problema. Perquè ells estan fent mitges paraules. La situació serà la següent, perquè ens hi podem, eh? Després contestaré si val la pena per la Unió Europea o no, però crec que abans, per tindre totes les arguments sobre la taula, hem de parlar. En el moment de la proclamació de la independència ens passarà una mica el que va passar amb Xipre, però al revés. Què va passar amb Xipre? Quan Xipre va entrar a la Unió Europea, com saben vostès, el govern de Xipre, la Constitució xipriota, tot, diu que tota l'illa de Xipre és l'estat xipriota, perquè el nord va ser, ja el que vostè diguin, invadit pels turcs o proclamat per la República Turca. No entraré en detall. El fet és que en aquests moments el govern de Xipre només controla el sud de l'illa, no el nord. Però la Unió Europea, que és una gran especialista en solucionar problemes difícils, i per tant és molt estrany pensar que Catalunya serà l'únic que no s'haurà solucionat, va trobar una fórmula, que era la següent. A diferència del que ha passat en la història, la Unió Europea no ha crescut ni a base de matrimonis entre reis i reines, que era un dels mètodes, ni a base d'invasions o de qüestions gigantmèliques, que era l'altre mètode. Ha creat un mètode per ser molt interessant, que és aplicar les mateixes lleis. Quan tu entres a la Unió Europea, l'única condició és que transposes les lleis europees a les lleis nacionals. I de fet, la major part de les lleis que tenim avui dia, originàriament, tens un marge d'aplicació, originàriament són europees. Això a Europa sempre ho diuen en francès, no sé per què, li diuen l'acquis communautaire. L'acquis communautaire és el conjunt de lleis que fan la Unió Europea i que te fan un ciutadà europeu. Quina solució van trobar a Xipre? Ho dic, molt fàcil. L'acord d'ascensió de Xipre a la Unió Europea diu tota l'illa de Xipre entra a la Unió Europea. Perquè si no, estaríem obligant a Xipre a fer una cosa que no vol, que és reconèixer que el nord no és seu. Val? I automàticament, en la mateixa taula, van signar el tractat i van dur una altra carpeta, que era un tractat bilateral, pel qual Xipre i la Unió Europea pactaven que al nord de Xipre se suspenia l'acquis communautaire provisional. És a dir, tot Xipre forma part de la Unió Europea, però com que el nord està suspès provisionalment, les llibertats de circulació, de moviment, etc. i tal, provisionalment no s'apliquen al nord de Xipre. Què faran a Catalunya? Xipre on és? De fet, ja ho diuen, ni entrareu ni sortireu, ja hi som. Tan fàcil com això. Vindran i diran, la República Catalana, l'Estat, ha d'eixir momentàniament de la Unió Europea per negociar, només per negociar, quants eurodiputats li toquen, quina part del pressupost paga, si té comissió o no té comissió, etc. Hi haurà un formulisme, que ho té Croàcia, ha estat uns mesos sense eurodiputats, perquè encara estaven discutint qui perdia diputats per la mateixa cosa. Per tant, l'Estat eixirà. I en el mateix moment hi haurà un tractat signat entre la Unió Europea i la República Catalana que dirà l'acquis communautaire es manté en vigor a Catalunya, perquè ja està. Per tant, el país seguirà dins de la Unió Europea. La República eixirà durant uns mesos per renegociar tot el cosa burocràtica. Bueno, això és el que passa. No passarà res més que això i segurament passarà molt ràpid. Els interessos de tothom aquí són espectaculars, per això, pels espanyols. Deixa'm dir-te una cosa, això que estigues tan coherent, tan coherent, això l'estat espanyol ho sap. Perfecte. Bueno, això.
és una de les armes i de les pors que utilitza constantment, com que no tenen arguments, aquest és un dels que van repetir i repetir. Sí, perquè està fent política i està fent por, sobretot. És que no és ja qüestió de saber de lleis. Que l'estat espanyol, que surt en Marc Gallo, és un senyor que sap molt. No ho dic en broma, sap molt. Li toca fer el paper del pallasso, però sap molt. No? Per tant, ho sap perfectament. Però és que no cal ja ni lleis. Deixa'm fer, si em permets fer un sketch, tu que eres bo. Sí, si tu pots fer de Merkel, jo faré de ara imaginem el moment de la independència, no? Heu dit que s'entenga l'absurditat de la posició espanyola que no se sosteni en termes lògics. Si jo sóc el senyor Rajoy i me'n vaig a la senyora Merkel, que és qui al final mana, li dic, escolta, expulse Catalunya de la Unió Europea, la senyora Merkel farà una pregunta. Catalunya és Espanya? No? Seria la pregunta lògica. Catalunya és Espanya? Si el senyor Rajoy diu no, ja està. Vale? Però no pot dir no. Ha de dir sí. I per tant, si diu sí, la senyora Merkel dirà, m'està demanant que expulsi un tros d'Espanya de la Unió Europea. I això no puc fer. Però ho fem més gros encara. Imaginem què ho aconsegueixen. Qui són els ciutadans? Qui és Catalunya? Aleshores, segurament, senyor Rajoy hauria d'acabar dient els ciutadans espanyols que viuen a la comunitat autònoma de Catalunya. Seria l'única explicació raonable. Home, si és així, primera, Espanya constitucionalment no permet perdre la nacionalitat. Per tant, ja m'explicaran a mi, el senyor Rajoy, com deixen de ser espanyols. No pot ser. Segona contradicció. Però tercera, jo pagué entrada molt a gust per morir al senyor Rajoy i retirar-li el passaport a la senyora Camacho. La pagué. Jo no sé si a la posició espanyola, ni jurídicament, ni lògicament té cap sentit. Es limiten a fer por. Ara, a partir d'aquí, sigui per la segona part. A nosaltres ens convé estar a la Unió Europea. Bueno, jo ahir tinc molts dubtes. Tinc molts dubtes. Jo crec que n'hi ha alternatives serioses. L'EFTA és una gran alternativa. L'EFTA és Noruega, Suïssa, Liechtenstein i Islàndia, que són quatre estats que formen, tenen una associació que als efectes pràctics forma part de la Unió Europea, però que políticament no formen part de la Unió Europea. L'EFTA està il·lusionadíssima des de Catalunya perquè li duplica el territori. Estan encantadíssims de la idea. I els efectes de les empreses, dels ciutadans, baixaríem a l'aeroport de Berlín sense haver d'ensenyar cap passaport, exportaríem a França sense exportar... A aquests efectes és exactament igual. Però fins i tot ni entrar a l'EFTA, amb un tractat bilateral seria suficient. I totes les tonteries que diuen de l'euro i tot això, per favor, Bòsnia quina moneda té? Bòsnia té l'euro com a moneda. L'única moneda bosniana és l'euro. I no han demanat permís a ningú, perquè no demanes permís per agafar les monedes. Per tant, en el tema d'Europa, tot és por, intentar fer-nos por. I ja està, no n'hi ha res més que això. Molt bé.